esteu? Bé, benvinguts a aquesta nova sessió de l'Escola de Pensament. Sabeu que l'Escola de Pensament és aquesta trobada que tenim un cop al mes, una trobada gràcies al Teatre Lliure que ens acull sempre dins de l'escena, precisament perquè el que volem aquí a l'Escola de Pensament és parlar dels vasos comunicants entre escena i pensament, entre filosofia i teatre. A mi em fa especial il·lusió avui perquè tenim entre nosaltres el Jordi Balló i el Jordi Carrion, que us agraeixo molt que vingueu, perquè jo he treballat moltíssim amb els seus llibres, he après moltíssim. Sabeu que són dues persones de llarga i reconeguda trajectòria i són dues persones que tenen molta trajectòria però que no han tingut mai por de compartir dubtes, perplexitats, passions a través dels seus llibres. I jo el que he fet avui és agafar dos llibres que ens poden servir de caixa d'eines. Avui no parlarem dels llibres, però a mi ens serveixen per estirar fils dels que parlarem avui. Un és El mundo un escenario, Shakespeare, el guionista invisible, que en Jordi Balló va escriure amb el Xavier Pérez, ara ja fa uns anys, potser 2015, si no m'equivoco, i l'altre, Tere Shakespeare, del Jordi Carrion, que va publicar pràcticament fa una dècada, el 2011 el vas publicar. Tots dos llibres, a mi em passa una cosa, i sempre parlo des de l'experiència, perquè crec que és un lloc on compartir també experiències, que jo quan faig classes d'escriptura creativa, molt al principi, els primers dies, passa una cosa que a mi em sembla fascinant de la creació, i és que arriben els alumnes amb moltes ganes d'explicar la seva història i entreguen una sinopsi del que volen parlar, simplement de l'argument, i llavors hi ha un moment de frustració, perquè diuen, jo vull parlar, no ho sé, d'una història de dos germans bessons que encarnen dues personalitats i dues idees molt diferents. I llavors el profe li diu, home, això és interessant, és el tema del doble, del desdoblament. Per què no tornem al Dr. Jekyll i Mr. Hyde a rellegir-lo, a veure com pots aprofitar aquest arquetip. O vull parlar d'un home que s'ha passat tota la vida a la ciutat i torna al poble on va créixer, va néixer. Home, això és l'Odissea, no? Parlem d'aquesta tornada, d'aquest homeland, d'alguna manera, la tornada cap a casa, aquest viatge de retorn. Clar, aquest moment és de frustració per ells, perquè diuen, ostres, no tinc idees, no sóc gens original. Però immediatament, quan comencen a estirar els fils, descobreixen que aquests arguments universals, aquests arquetips, en realitat són una invitació a la creació, és una invitació al diàleg. I crec que vosaltres dos, des de fa molts anys, ens convideu precisament a veure aquesta corretja de transmissió de la tradició, no com una cotilla, no com una invitació a quedar-nos en un anclatge del passat, sinó tot el contrari. Fer el present no quelcom que està aïllat, sinó que està amb aquesta tensió entre passat i futur. I aquesta és la idea d'avui, de qui és l'autor de l'escenari del món, qui són els autors, les autores d'aquest escenari del món. Primer, sempre marquem uns fils, unes pistes del que pot ser la conversa. Avui volíem parlar precisament d'això, d'originalitat i tradició. Volíem parlar de les diferències entre arquetip i estereotip, no d'una forma acadèmica, sinó des de la conversa, de pensar què és un clixé i què parla de l'essència d'un personatge, quina és aquesta tensió. Volia parlar també de versió, de repetició. En Jordi Balló ho ha tractat molt, però en Jordi Carrion també des de la viralitat, com són els papers també de les noves plataformes que distribueixen però també produeixen. I finalment, si ens dona temps, parlaré una mica de l'empremta de Shakespeare, no tant dels seus arguments, sinó també de les seves tècniques, que d'alguna manera o una altra avui encara podem veure a les sèries de televisió, sèries i pel·lícules que en Jordi Balló i en Jordi Carrion han disseccionat tant i tan bé. La primera pregunta, per començar, seria aquesta. Començo amb tu, Jordi Balló. Us hauré de dir per algun nom avui. Com funciona aquest vincle, aquest joc de tensions entre originalitat i tradició? I no sé si recordes les primeres vegades que començaves a veure pel·lícules i començaves a estirar el fil i passaves aquesta idea d'alquímia, de plaer, que és aquest plaer de, ostres, que el que volen fer és mirar el passat però per construir una mena de futur, no? Bé, bona tarda a tothom i gràcies per ser aquí, gràcies per la invitació. I efectivament
com bé has dit, Albert, que nosaltres sí que et podem dir Albert, és una invitació a la creació, jo crec que és una invitació al plaer i al reconeixement. Crec que aquest reconeixement de les fonts llunyanes és clarament un element de plaer. I jo crec que això... Perquè si fos el contrari, vaja, no n'estaríem parlant avui, és a dir, si el que poguéssim dir un model argumental que hagi estat d'alguna manera suggerit o fixat en el passat es anés repetint sense que ningú el fes progressar, no tindria cap... Vaja, segurament avui no en parlaríem, per tant, per descomptat que no és una cotilla, i en canvi hi ha aquest plaer del reconeixement de l'origen, que jo crec que és una qüestió que quan Steiner diferenciava l'originalitat de la novetat. Són dues coses diferents, i justament un art és interessant i comença a estar, podríem dir, madur quan reconeix el seu origen. Hi ha uns joves investigadors que van fer una anàlisi em sembla que eren 80 caràtules de videojocs i a totes les 80 a la caràtula posava nou. New. És a dir, quan un mitjà d'expressió no té, diríem, no té el seu lloc encara en el món cultural, i ara això està millorant, afortunadament, està sempre proclamant la novetat. I, en canvi, quan un mitjà s'instal·la, com crec que es va instal·lar al cinema molt aviat, com una cosa, diríem, que no estava necessitant de reconeixement cultural, precisament això li ha donat una gran llibertat per poder prendre el relleu, per entendre's, d'aquest tipus de relats, reinterpretar-los, però d'una manera conscient, d'una manera inconscient, fer i, diríem, reconstruir o reproduir alguns d'aquests mecanismes fundacionals. I crec que els teus estudiants, i jo crec que els estudiants i la gent jove, i això explica les experiències que hem tingut tots durant tants anys amb aquesta qüestió, aquest reconeixement de la font llunyana és una qüestió molt emocionant perquè, com bé has dit, evidentment, algú torna a casa, això no hi ha cap problema, ja sabem que això és un argument, però la manera de tornar, la sensació de que les coses no estan igual com quan tu te'n vas anar, que no trobes a tothom de cop, sinó que vas trobant a la gent de mica en mica, aquest ordre que s'ha desballestat en la teva absència, evidentment, això té aquests ressons odisseics que, efectivament, donen un plaer suplementari i crec que això és el que explica que això estigui constantment en evolució. Sí, jo parlava que és un moment molt mínim de frustració i ràpidament troben aquest plaer, trobem aquest plaer, perquè moltes vegades nosaltres estem escrivint i diem, és que això està enllaçant a Can Colm que jo no m'havia adonat. Però hi ha una qüestió a Teleshakespeare que el Jordi Carrion diu que em sembla també molt maca, perquè ara parlàvem del reconeixement de la corretja de transmissió. Però el Jordi Carrion ens explica a Teleshakespeare que hi ha això, hi ha el reconeixement cap al passat, però que a vegades la ficció té la capacitat d'enviar postals des del futur. I això ho hem vist molt ara. I això és antic, perquè al final la idea de serendípia és això. Jules Verne ens va parlar de com estaríem un dia fent classe a través de Zoom, en realitat, si anem a les novel·les, o el viatge amb submarí, o l'arribada a la Lluna. Però hem vist moltes sèries que d'alguna manera havien dibuixat, crec que dius, que ens preparen pel futur, aquestes postals del futur. Per parlar de dues sèries claríssimes, La Valla, una sèrie espanyola, ens estava parlant una mica, més enllà de la qualitat, si ens agrada o no s'agrada, d'alguna manera dibuixava el que podia venir, o Utopia. Jo recordo de veure Utopia pocs dies abans de l'arribada de la pandèmia. Com són aquestes postals del futur que ja no és un reconeixement del passat, sinó que ve des d'un altre lloc, no? Sí, primer, gràcies per estar aquí i per la invitació. I abans de parlar de la mirada cap al futur, jo estic vivint ara una mena com de fort impacte de la memòria, de la mirada arqueològica, perquè de sobte, clar, el Jordi Batlló per mi és un mestre i ara estic com recuperant flashbacks dels meus anys a la universitat. Jo vaig estudiar Humanitats a la Pompeu Fabra i anava de crèdits de llibre lecció a cinema amb la Núria Bou, amb el Jordi Batlló, amb el Domènec Font, amb el Xavier Pérez i coordinava molts cicles al CCDB. Ja fa 23 anys, 24 anys. I jo hi anava i allà on vaig aprendre cinema. I vaig veure tot Hitchcock i tot Kubrick gràcies a vosaltres.
recordar, i de sobte adonar-me que fa més anys que sóc llicenciat que no sóc no llicenciat, no? Que sóc una persona molt gran ja també. Per tant, la mirada arqueològica també dona vertigen. Sobre el tema del futur, sí, és veritat que a Teleshakespeare vaig intentar pensar com les sèries creen una espècie de pedagogia, no? I ens preparen pel futur imminent. Per exemple, poso l'exemple de com a les sèries ens van preparar per presidentes dels Estats Units o per presidents afroamericans o fins i tot per presidents llatins, no? D'origen sud-americà, molt abans que arribés Barack Obama o molt abans que Hillary Clinton es presentés a les eleccions, no? Llavors, el que passa és que estan generant futur i generant horitzons en què algunes coses que semblen molt poc probables són reals, no? I això el que fa és preparar la intel·ligència col·lectiva i la psicologia col·lectiva cap a una possible transformació del present en aquest imaginari, no? I en efecte la pandèmia això ho ha deixat molt clar. Jo destacaria dues sèries dels últims anys que tenen molts punts en comú amb el que hem viscut durant els últims 14 mesos, no? D'una banda, El Colapso, no? La sèrie francesa, molt brillant formalment amb els seus plans seqüència i que són l'encarnació narrativa de la teoria de la col·lapsologia, és a dir, què passarà quan el món col·lapsi per motius ecològics, per motius polítics o per motius del que sigui, no? I és una mena com de recordatori de que l'apocalipsi passa lentament, no? Que és una mica el que estem vivint, no? Les ficcions moltes vegades parlen d'una explosió nuclear o d'una invasió zombi, però el que vivim no és mai això, és una mena com de descomposició i posterior recomposició que sempre és a càmera lenta. I l'altra gran sèrie dels últims anys va ser Years and Years, no? I avui estava mirant vídeos a YouTube del que va passar l'altre dia amb Vox a Madrid i bé, és molt similar al tipus de populisme i al tipus de feixisme que s'imagina a Years and Years. I per suposat, jo fa 10 anys no vaig veure Contagio de Soderbergh i com tanta altra gent la vaig veure al confinament, que va ser trending topic, i llavors vam veure que hi havia una pel·lícula que ens explicava exactament el que passaria si no controlàvem els virus i els ratpenats, i és efectivament el que ha passat. Per tant, aquesta pedagogia no sé si és molt útil, però a nivell inconscient sí que ens prepara pel futur. Són aquestes postals que algú ens envia des del futur. Parlava abans de la diferència entre arquetip i estereotip, si és tan fàcil definir-ho, però crec que és a la llavor immortal, si no m'equivoco, que Jordi Balló ens parla de l'accent que té la paraula caràcter en anglès, perquè caràcter vol dir d'allò que estem fets, però també de la decisió que prenem en cada moment, no? I això crec que en parla l'Orson Welles, que està fent una al·lusió directa a Shakespeare, i parla d'això, et convenç, no? Que és aquesta doble vessant del que estic fet i del que decideixo fer, però en una pel·lícula ens posa la faula de la granota i l'escorpió. I no sé si et sembla bé recordar-la, perquè em sembla que és molt il·lustrativa de com els personatges al final estan lluitant contra un destí, no? I això és el que anem repetint també en les dramatúrgies de l'actualitat, amb diàleg en aquelles dramatúrgies tant de l'Orson Welles com del Shakespeare, no? Sí, sí. No, aquest és claríssimament una traça shakespeariana, no? Aquesta idea de que els personatges desborden la seva pròpia definició, que en aquest sentit, per això, justament la lluita contra l'estereotip és aquesta capacitat de desbordament. És a dir, un personatge sempre és imprevisible, no? I aquesta és una altra de les grans herències shakespearianes, i per això suposo que en parlarem al final, quan deies aquesta qüestió de com aquestes petjades continuen fent-se visibles, no? Un personatge no és únicament el que és, sinó el que voldria ser o el que vol ser, i per tant aquesta
Diríem, aquests grans personatges, i en la serialitat contemporània n'hi ha de memorables, en aquest sentit. Abans us deia, quan tu m'havies convidat a parlar de Breaking Bad en un cicle, que realment seria aquesta espècie de personatge que actua per uns impulsos que no són els que un guionista clàssic és de la televisió que en diríem dels anys 70, fins i tot, que semblava que un personatge havia d'estar sempre repetint el seu mateix caràcter, i en aquest moment una de les característiques és que hi ha un efecte d'imprevisibilitat. A mi això que has dit de les postals del futur també és una qüestió que també em crida molt l'atenció en relació a la qüestió dels arguments que deies abans, que és preguntar-nos per què a vegades un argument de cop emergeix com un argument dominant, i per què a vegades un argument de cop sembla que està com una mica desaparegut, i només cada vegada que hi hagi algun autor, una autora, un moviment que de cop ho torni a posar sobre la taula. Aquesta per mi és una qüestió molt interessant. A mi, per exemple, una de les coses, ja que parlem de pestes i de contagis, és perquè en aquest moment l'argument edípic és un argument omnipresent en la serialitat contemporània i en tantes pel·lícules. És un argument omnipresent, és a dir, i és fàcil de definir. És una comunitat atacada per un mal, aquest mal és un mal difós, la ciutat de Tebes, en l'original de Sòfocles, que té una pesta, té una malaltia, i diríem hi ha una espècie de convicció que fins que no trobem el culpable d'haver assassinat el rei anterior, això no es resoldrà. Llavors ve aquest moment increïble en què el propi protagonista, Èdip, s'obsessiona en trobar aquest culpable i a partir d'aquesta investigació que està a l'origen de totes les grans investigacions policials acaba adonant-se que el culpable era ell mateix. I aquesta qüestió, és a dir, aquesta idea de buscar el culpable fora i acabar sent un culpable que forma part de la pròpia comunitat, és en el centre de la dramatúrgia contemporània. És a dir, veiem The Killing, estem plens de sèries, de personatges, de pel·lícules en les quals es produeix aquesta situació. The Missing, per exemple, estic pensant, una petita comunitat està atacada per un fet. Han segrestat un nen, hi ha hagut una mort, I llavors, esclar, hi ha uns investigadors que teòricament estan buscant el culpable, seguint els patrons tradicionals de la recerca d'investigació policíaca que havíem après, i resulta que, senzillament, la culpa, la sospita, va passant d'un lloc a l'altre. Aquest cineasta coreà que ara tothom coneix, que és el Bong Joon-ho, el Paràsitos, la seva primera pel·lícula, les seves primeres, que era història d'un assassí en sèrie, és això. Tota la pel·lícula tu dius, et penses que és aquest, ara serà policia, no, serà aquest. I el fet de no haver-hi un culpable únic crea una sensació de culpa col·lectiva, crea una sensació de pes col·lectiu. I en aquest sentit, esclar, per exemple, quan hem vist les obres de Waji Moghawat, Incendis i Boscos, tant en el cine com en el teatre, efectivament estan plens d'aquesta mateixa idea. Hi ha un origen desconegut, hi ha un mal, hi ha un malestar, aquest malestar no es pot resoldre perquè senzillament no hi ha un culpable únic. Llavors, és aquesta qüestió del mal que banya una comunitat i que aquest mal no es pot redimir per la recerca d'un sol culpable perquè és tota la comunitat la que n'és d'alguna manera partícip, jo crec que això és un argument en aquest moment dominant en moltes pel·lícules i moltes sèries, i per tant tornaríem a allò que dèiem, almenys a mi veig que el problema que Sòfocles va posar sobre la taula, aquella intuïció és totalment fèrtil perquè efectivament és un argument que és capaç d'explicar això que tu deies ara, això que en dèieu del postal del futur. Efectivament, aquesta és una qüestió clau i és un argument que sobretot probablement després de la caiguda de les Torres Bessones aquest argument va aparèixer amb molta força. Per què?
perquè hi ha aquest famós episodi de l'ala oest de la Casa Blanca que es va improvisar pocs dies després de la caiguda de les torres, en les quals semblava que tota la ficció nord-americana el que havia de fer era dir el culpable està fora. Aquest era el missatge que el president, que la política nord-americana donava. I aquest episodi, senzillament, és un episodi en els quals un grup d'estudiants que està visitant la Casa Blanca en aquell moment reflexiona sobre la necessitat de comprendre l'altre. I en aquest sentit, a mi em sembla que aquestes són... Un mateix fet pot donar lloc a interpretacions diferents. Si em deixes només acabar el fil, perquè ja que estem en aquest escenari, per mi, per exemple, quan vaig venir l'altre dia a veure l'obra que estem en aquest escenari, sobre el 23F, que estem aquí tan ben situats i tan ben organitzats per això, ho vaig veure claríssim, aquesta qüestió. O sigui, el 23F explicat més o menys en aquesta obra, amb alguns dubtes, perquè jo crec que l'Àlex Rigol introdueix algunes variables interessants, però es pot explicar com s'ha explicat tradicionalment a Espanya. S'ha explicat com una qüestió, com un argument del maligne. Una comunitat que no és totalment unitària, que té una certa crisi, però que no està totalment dissolta, però una crisi de cop és atacada per un element exterior. I aquest atacar per un element exterior genera algun tipus d'heroisme, com diu la mateixa obra, i que em va recordar molt una frase de Rossellini a Roma Città Aperta, no som herois però fem el que hem de fer, és una mica el que no som grans herois, genera un petit heroisme i una petita resistència i llavors es munta una espècie de victòria sobre aquest maligne. Si aquesta pel·lícula s'hagués fet, aquesta història ara s'expliqués als Estats Units, et juro que no s'explicaria així. S'explicaria com s'ha explicat l'assassinat de Kennedy. S'explicaria dient, no senyors, això no va així, és un argument edípic. El 23F el que fa és mostrar a la societat espanyola tots els mals que té a dintre i que no emergeixen, i aquest és un element, diríem, que ha catalitzat aquesta qüestió. I de la mateixa manera que nosaltres hem entès el Watergate o hem entès l'assassinat de Kennedy no com una cosa de qui és l'assassí o si Nixon va ser culpable. Han sigut històries que ens han arribat i han perdurat perquè tenen aquesta capacitat de dir-nos és tota la societat nord-americana la que d'alguna manera participa d'una espècie de malaltia col·lectiva. Doncs jo crec que aquestes qüestions són les que fan interessants aquesta idea de que fins i tot a vegades un mateix tema històric pot ser tractat amb arguments diferents. I això té a veure amb el que deia al principi del caràcter amb les dues vessants, que això l'Orson Welles diu no, és que són dues vessants, el que soc i el que decideixo fer, però després una pel·lícula a Mr. Arkadin posa una escena precisament d'aquella faula que anunciava, de la granota i l'escorpí, que fan una transició, en realitat és una transició, la granota ha de passar per un riu i l'escorpí diu, bueno, porta'm, perquè jo m'ofegaré, si no. I la granota diu, com vols que et porti, però si ets un escorpí i em picaràs, no? Diu, no, home, no, si jo pico m'ofegaré amb tu. I evidentment la granota nota que l'escorpí l'ha atacat perquè és el que és un escorpí, i d'alguna manera, deixa'm el símil, però la transició s'enfonsa en aquell moment. Jo volia preguntar a Jordi Carrion per dos temes. Tu has tractat molt la literatura expandida, perquè a vegades quan parlem d'arquetips, estereotips, podem parlar sempre d'una qüestió de profunditat, d'arrelament, però tu has treballat molt bé també que les dramatúrgies també s'ocupen del còmic, del videojoc, del videoclip. Hi ha molta estètica de videoclip en algunes sèries i també de la paròdia. Recordo en algun llibre teu que explicaves que als Picapiedra dels anys 60 ja hi ha allà una paròdia de la família Addams. Però això, en realitat, totes les dramatúrgies no és una mera intertextualitat, sinó que hi ha paròdia. Has posat a dialogar alguna vegada Cervantes i Shakespeare. Al final, què fa Cervantes amb el Quixot? Una de les moltes coses que fa, l'ús de la ironia, però una molt important, és la paròdia de les novel·les de cavalleries. Et preguntaria això, com construïm arquetips ja no només amb la mirada cap al passat, sinó amb aquesta literatura expandida i també amb l'ús de la paròdia. Bueno, és una pregunta infinita. Quan parlava el Jordi, pensava en com aquest any la imatge de la pandèmia
potser podria ser Zoom, no? I com Zoom ens iguala a tots. En una quadrícula, sense jerarquies, no? Horitzontal, i podria ser una imatge que sintetitza el món en l'any 2021, i això ho connectava amb un fet que està passant als Estats Units, que és que el New York Times, que és on jo treballo, està perdent subscriptors perquè sense Trump hi ha menys marro, hi ha menys interès, i hi ha molta gent que està deixant de llegir la premsa perquè Biden és molt menys interessant, és molt menys shakespearià, és molt menys protagonista, no? I d'alguna forma hi havia un curtcircuit entre Zoom, quadrícula, horitzonalitat, i Trump, que era un protagonista i un personatge d'una altra època, perquè en el nostre món ja no hi ha aquest tipus de personatges i de líders carismàtics o únics, no? I els pocs que hi ha són Bolsonaro, Trump, etc., que són més aviat distòpics i antagonistes, no? Llavors, el que em sembla que va passar amb l'11S és que Bin Laden va ser, no? Entre Bin Laden i Trump hi ha hagut un impàs. Obama era un altre tipus de carisma i de protagonisme, però que difícil és narrar això que dius, no? El protagonista col·lectiu, la culpa, o sigui, sempre a The Killing són protagonistes sense carisma, apagats, tristos, amb jerseis de llana i amb un disseny, diguem, intercanviable, sense aquesta força del personatge shakespearià, no? Llavors, és molt interessant això que dius, perquè efectivament el mecanisme que impera avui dia en gran part de la producció del que s'anomena ara continguts és la ironia i és la paròdia i és Fleabag, que és una obra mestra, no? Totalment. Que neix des del teatre, més. I que neix del teatre, d'una obra que es va presentar al Fringe Festival d'Edimburg, però que seria com el contrari d'aquest tipus de gran aposta de Hamlet o de Macbeth o de King Lear, no? Llavors, ara, 10 anys després de Shakespeare, potser seria Telecervantes, no? Perquè el que ha acabat sent protagònic i mainstream és Don Quixot, no? És un pobre senyor gran, patètic, que s'arrossega per l'Espanya realista i trista, i no un rei totpoderós i magnètic com podrien ser els de les obres de Shakespeare. Jo crec, i això ho comento en aquest llibre que es diu Shakespeare i Cervantes, que també s'ha imposat una altra, no només la mirada irònica i la lògica irònica, que és la lògica del meme, que és la lògica del teixit que molt sovint mou internet. Moltes vegades compartim abans per WhatsApp una cosa que ens fa gràcia i que apel·la a l'emoció, a la complicitat, a la ironia, a la paròdia o a la fake news, que no una cosa intel·ligent, sofisticada, que té una altra mena de textura o de consistència. I en aquest sentit, em sembla que s'ha imposat no només l'imaginari del Quixot més que no pas l'imaginari de Shakespeare, malgrat que Shakespeare està molt viu perquè les sèries bàsicament les fan als Estats Units i les escriuen persones que han llegit a Shakespeare i no tant a Cervantes, però el mecanisme irònic no només està en el contingut de les històries i de la circulació de la informació dels continguts, també està en el mecanisme creatiu. Em sembla que Shakespeare i Cervantes, com dic en aquest llibre que es diu Shakespeare i Cervantes, comparteixen un mecanisme de creació, que és Cervantes agafa la novel·la de cavalleries, que seria el pulp, que seria els memes, que seria el YouTube de l'època, el que no té entitat d'art narratiu i d'excel·lència canònica, i amb aquest material fa una obra mestra, fa un remix. I el que fa el Quixot és anar tota l'estona mesclant històries, arquetips, situacions, personatges que venen d'aquest gran corpus del pulp de l'època, que és la novel·la de cavalleries. I Shakespeare va fer el mateix amb la crònica històrica, o sigui, Romeo i Julieta era una novel·leta italiana traduïda a l'anglès a partir de la traducció francesa, que Shakespeare fa un remix, fa una reinterpretació,
la reimagina, com es diria ara, i fa també una obra mestra. I això em sembla que és el que trobem en els grans genis del segle XX, és el que fa Borges, amb el conte fantàstic, amb el conte policial, amb el conte de ciència-ficció, és el que fa Alan Moore, Watchmen o From Hell, el que fa és agafar Jack el Destripador o els superherois, el pulp, i fer una obra mestra de la novel·la gràfica, i és el que fa Tarantino en cada una de les seves pel·lícules. Agafar un subgènere que no coneixíem fins que Tarantino fa la pel·lícula, moltes vegades. Jo no sabia que hi havia un subgènere de pel·lícules de cotxes, de carreres de cotxes i de tensió automobilística, o el karate o el que sigui, i ho transforma en un remix en una obra mestra també. Què tenen en comú Cervantes, Shakespeare, Borges, Tarantino o Moore? La ironia. Per tant, tenim la ironia com a teixit de la viralitat que mou l'ecosistema dels continguts i de la producció artística de la nostra època, amateur i professional, i també tenim la ironia i el remix com una mena de motor que no ha parat de generar bones obres i bons relats des del segle XVI fins ara. De fet, una de les qüestions que més es repeteix és que de tanta repetició a la que estem sotmesos en el dia a dia, el que esdevé és soroll. Però hi ha un altre tipus de repetició, i és de la que em volia preguntar Jordi Balló. Hi ha una cita molt maca de Kierkegaard, que és el que obre el vostre llibre sobre la repetició, el Jo ja he estat aquí, que ve a dir una cosa així com que la repetició i el record fan el mateix viatge però a la inversa. El record és un viatge cap al passat, la repetició és un viatge cap al futur. I precisament per això el viatge cap al passat, aquesta condemna a la nostàlgia, ens fa desgraciats, ens condemna a estar molt tancats en un passat que no és creatiu. I el record ens porta a una altra qüestió que és el ritual. Com és aquesta repetició, que no és una repetició que és soroll, sinó que és creativa? Sí, la repetició recorda avançant, i per això fa feliç. Jo crec que aquesta qüestió aquí és clau i els llibres, no només els llibres, sinó també la teva persistència en aquest tema ha estat també clau en aquesta qüestió, que és que va haver un moment que això de la repetició tenia mala premsa, tenia mala fama. Jo, per exemple, recordo que quan vam escriure aquest llibre amb el Xavier vam estar un temps que vam dir i semblava... Sabíem que volíem fer-ho, però teníem clar que en aquell moment semblava que repetir volia dir utilitzar el mateix decorat, estudiar-se diners, manca d'idees i tot això. I realment la idea de la repetició com una forma de recordar avançant i com una forma, per tant, fèrtil, avantguardista de creació, perquè és una cosa que no està tota l'estona apel·lant a l'episodi pilot. Això és la gran qüestió, és el que dèieu abans. No estàs tota l'estona mirant enrere, sinó que senzillament un cop la història ha avançat, l'element de repetició és un element que va construint un nou relat, va establint variables i tornes a fer allò que dèiem al començament del reconeixement dels elements que es mantenen sobre els elements que són els elements variables amb els elements invariables. Aquesta qüestió, per exemple, és fascinant, és a dir, quins són elements que tu necessites que es mantinguin per poder després introduir elements variables. I és clar que crec que la repetició, o sigui, el valor de la repetició és una de les altres qüestions que la nostra contemporaneïtat ha posat sobre la taula. Justament la ironia és una forma, però com tu explicaves molt bé, no sobre la forma, diríem, de dir tot allò sobre el qual parlo del passat ja està superat, per entendre'ns, sinó que realment la repetició es fonamenta amb el reconeixement del públic d'alguna cosa que ja sap. I això és un altre dels grans plaers. El públic sap, i com que sap, puc introduir variables, perquè sé que tu saps, sé que aquesta cosa tu ja l'has vist abans i, per tant, puc jugar sobre aquest element d'introduir elements sistemàtics. I llavors aquí és on apareixen efectivament aquestes tensions creatives que a nosaltres en aquell moment ens van semblar claríssimes. Per sort vam agafar el moment en què començaven a aparèixer aquestes noves sèries, encara recordo que 24 acabava d'aparèixer i vam començar a pensar que s'estava produint
que així com la serialitat clàssica es basava en un caràcter immutable, que senzillament era desballestat cada episodi per tornar a l'ordre, és a dir, era, no sé, podia haver-hi un episodi en el qual hi havia una crisi, no? És a dir, hi ha un grup familiar i de cop arriba un antic amor d'algun dels personatges. Aquell episodi tothom sembla que està a punt tot està a punt de desballestar-se. I de cop aquest antic amor se'n va i tot torna al punt per tornar al punt següent. En canvi, la serialitat contemporània parteix del desordre per principi. És a dir, no hi ha cap ordre a mantenir. No? I, per tant, la repetició en aquest cas jo crec que és un dels territoris. Bueno, de fet, tots vosaltres hi escriviu, no? Tu també hi escrius i estem tots constantment, tanta gent, no? Fascinats per aquesta qüestió perquè ha aparegut, diríem, la confirmació d'això que el Vilamatas Mac i su contratiempo valora tant, no? Que fa tota aquesta ristra de cites. N'hi ha una de l'Isaac Dinesen, no? Que m'agrada molt, que diu potser sí que em repeteixo, però soc tan feliç d'anar acompanyada de tota aquesta gent que fa el mateix que jo. No? I aquesta qüestió crec que és un dels punts més interessants, que està basat també en aquest punt del reconeixement que implica que el discurs irònic, per tant, està inclòs en el propi mecanisme repetitiu. De fet, això a l'Umberto Eco li deia l'enciclopèdia compartida, no? Perquè tu entens la paròdia, el gest irònic. No? A mi m'agrada molt anar al teatre amb un amic que és acomodador del TNC, i clar, no hi ha res més repetitiu que veure la mateixa obra cada nit. M'agrada molt perquè quan ell riu, dic, aquí hi ha alguna cosa que m'he perdut. No? Clar, és la litúrgia que jo no acabo d'entendre perquè encara no estic dins de l'enciclopèdia compartida de l'obra. No? Jordi, volia que ens parlessis una mica també el paper de les plataformes, perquè tu expliques, per exemple, que quan Dickens treia una nova novel·la hi havia moltíssima gent que anava al port de Nova York esperant la novel·la, que quan es va encarregar el personatge de Sherlock Holmes la gent va escriure i va dir hem de recuperar Sherlock Holmes, però clar, això ara és instantani, és immediat, i per tant les plataformes on veiem les sèries avui primer distribueixen, és cert, però també produeixen i també han d'estar molt, molt atents a les expectatives de l'espectador. No sé quin punt positiu o negatiu té, perquè evidentment, si li volem dir així, que ho posaria molt entre cometes, és més democràtic, nosaltres opinem sobre com ha de seguir la sèrie o no, quins personatges s'han de seguir o no, però també a vegades aquella sèrie, si només s'atén al que els espectadors estem reclamant de les nostres expectatives, pràcticament ens estem convertint com un algoritme que no volem cap tipus de sorpresa, no volem perplexitats. No sé com has estudiat tu aquest ús de les plataformes. Bé, sí, es pot veure des de les dues perspectives. Des de la perspectiva de l'espectador, a Teleshakespeare em sembla que li deia microcríticos, que tots som microcrítics que estem constantment recomanant o no recomanant, visibilitzant o eclipsant la cultura. I després em va acudir un concepte que seria complementari, que seria el de la sincronia col·lectiva, que és com el gran misteri i que ara ens porta el tema de la viralitat. És a dir, per què un llibre, una sèrie, una obra de teatre, una pel·lícula, el que sigui, de sobte és massivament llegit i comentat i en canvi altres milers d'objectes culturals passen sense pena ni glòria. I em sembla que és un gran misteri contemporani, no hi ha cap tipus d'interpretació vàlida, aquí sí que no hi ha repetició possible, els bestsellers no es poden repetir, sempre són inesperats. De fet, la gran majoria dels últims bestsellers han estat autoedicions. Per tant, si eren autoedicions, en el seu origen és que ningú de la indústria cultural els va detectar quan eren inèdits i els van enviar i van ser rebutjats pels editors. I el gran fenomen de la pandèmia a Espanya editorial ha estat El infinito en un junco, d'Irene Vallejo, i és totalment inexplicable. La primera vegada que un llibre és sobreventes a Espanya, sense parlar d'Espanya, sense estar ambientat a Barcelona ni a Madrid, i parlant del llibre i del món antic, etc. Això és meravellós, fascinant i també desconcertant, perquè de sobte 50 sombres de Grey, de sobte a mi em molesta que sigui un bestseller,
perquè l'escriptora no sap escriure segons la meva forma d'entendre la literatura, va escriure el text en una BlackBerry, si veieu vídeos, que ella no diu, quan escrivia el llibre no diu així o així, fa així, el gest de la BlackBerry, era una fanfiction de Crepúsculo i després li va treure els vampirs perquè tenien drets d'autor i va escriure un llibre amb un títol que no s'entén, no? Perquè 50 sombres de Grey no significa res. Per tant, és un misteri total, no? A tots els nivells, des dels millors llibres com el d'Irene Vallejo fins als més de menys qualitat literària, segons el meu parer, com 50 sombres de Grey. No? Llavors, en aquest centre de la viralitat hi ha la intel·ligència col·lectiva o la sincronia col·lectiva, que és la nostra responsabilitat. Per això jo a Twitter no insulto mai a ningú i no critico el que no m'agrada, sinó que intento sempre com generar recomanació positiva, perquè és el que fa que els bons objectes culturals tinguin lectors, tinguin recepció, i Twitter pot ser una molt bona plataforma per a això. Però a l'altra banda de l'espectre hi ha un fenomen nou, que són els algoritmes. I els algoritmes de Netflix, HBO, Amazon, Spotify o el que vulgueu, no pensen en els termes de l'humanisme, de la bibliotecomia, de la documentació, de la classificació del saber tradicional, sinó que pensen d'una altra forma. Si tu poses a Netflix al buscador Shakespeare, et sortiran pel·lícules que adapten obres de Shakespeare, et sortiran pel·lícules d'actors que van sortir a una pel·lícula que adaptaven una obra de Shakespeare, i tota la classificació no tindrà a veure amb autoria o amb versió o amb els conceptes que hem treballat tradicionalment a Europa, a Occident, per parlar de l'art. Per tant, jo el que crec és que hem d'intentar entendre la cultura actual no tant des de l'obra com des de o bé la recepció humana o bé des de la mirada algorítmica i com s'integra en un catàleg, en una plataforma, d'una forma molt estranya i molt fascinant, amb un treball que combinaria crítica cultural, big data, aliança amb programadors i amb experts informàtics per entendre exactament com està circulant la cultura avui dia, perquè jo encara no he llegit cap gran llibre que m'ho expliqui. I m'encantaria que algú, un equip segurament, investigués aquesta nova forma de la distribució, de la influència, de la lectura, que és la que han creat aquests enginyers de Silicon Valley i que s'ha imposat com una forma global. Jo crec que aquí, si em deixes només afegir una cosa sobre... Això també explica la resistència dels artistes. És a dir, que també una altra de les coses que és interessant de la cultura és que les coses no passen mai només d'una manera, sinó que justament, i per això el cine, el teatre, la literatura sobreviu perquè no hi ha res que ho explica d'una manera tot global. I, per exemple, sobre aquesta qüestió de la repetició, per mi és molt significatiu que artistes com, per exemple, Chantal Akerman, o en aquesta pel·lícula, que probablement és la pel·lícula més important del segle XXI, que és No Home Movie, o Agnès Varda, a Les plages d'Agnès, o el mateix Joaquim Jordà, o Bergman, o Kiarostami, es trobessin amb la necessitat de, en un cert moment, tornar sobre espais en els quals havien rodat abans i que volien saber què havia passat, és a dir, com diríem, què quedava de la dignitat humana. El Joaquim Jordà tenia una frase fantàstica per justificar aquesta pel·lícula de 20 años no es nada, que recuperava els treballadors d'una pel·lícula anterior, que era Numa Expresenta, que eren unes treballadores en vaga. Com feia la pel·lícula, deien no van fer tot el que volien fer, però no van fer res que no volguessin fer. I aquesta era per ell el nord ètic i el nord moral de poder fer aquesta pel·lícula. Llavors, Chantal Akerman, tots aquests grans autors, d'una manera a vegades tràgica, el cas de Chantal Akerman amb una tragèdia personal, diríem que ens va deixar tots commocionats, però tenen aquesta necessitat del retorn als espais que tu mateix has fet servir com a espai fílmic, en aquest cas. I, per tant, crec que totes aquestes qüestions es conjuguen al mateix temps, i aquest és l'element fascinant. És a dir, la previsibilitat és una cosa,
I contra aquesta previsibilitat, justament, els artistes resisteixen reconfigurant els espais, donant noves lectures de la seva pròpia obra, fent sentir, com deia Agnès Bardà, no? Deia, les dones hem arribat tard a dirigir. Per tant, quan vam arribar, el cos ja estava definit per la mirada masculina. Per tant, nosaltres el que hem de fer és, diríem, reconstruir el nostre cos, perquè és en aquest territori en el qual, com a mínim, encara no tot està ocupat. No? I quan realment veus els espigoladors i l'espigoladora, te n'adones que és això claríssimament. No? És a dir, filmar-se la mà, filmar un gest que normalment la societat considera que és el gest més indigne que hi ha, que és ajupir-se a recollir alguna cosa que està al terra, no? Que és una cosa que tu, quan ho veus fer, penses, aquest per què recull? No? I quan surts de veure aquesta pel·lícula penses, aquest és el gest més angelical que pot haver-hi. És a dir, si alguna cosa ens salvarà, és gent que faci aquest gest. Però jo crec que en aquest sentit, aquesta coexistència, és a dir, aquesta contradicció, aquestes paradoxes entre, diríem, el desig perquè, esclar, aquest desig de repetició de control l'ha tingut sempre la indústria. Sempre el cine i el teatre i tothom, però el cine sobretot, havia imaginat la idea de dir si una pel·lícula va bé, la mateixa anirà bé. I no, resulta que no. I per això era interessant. Si la repetició no funcionava com, diríem, el mateix, sinó justament sobre una variable del mateix. A mi em va resultar molt curiós que en un cert moment hi hagués, i continua sent-hi, aquesta tendència d'artistes de reflexionar sobre els espais de la seva pròpia memòria i convertir-ho, diríem, en una matèria com un acte generós, diríem, d'entregar-ho als altres. De fet, aquí tenim un clar exemple, no? L'Isaac i la Cuesta va fer això fa poc, no? Tornar a rodar amb els actors que havia rodat feia força anys. A Lo Viral, en Jordi Carrion explica que ell fa anys que està construint una mena d'índex d'un llibre sobre la prescripció o la crítica cultural des de fa 2.500 anys i sabem el primer capítol que es diria els filòsofs i l'últim que es diria els algoritmes. No sé si al mig quins són els altres capítols que serien importants. Doncs crec que en el moment que vaig escriure això, aquest fragment de Lo Viral, ja vaig decidir no fer aquest llibre, per tant no puc revelar. Tinc moltes notes i em sembla que era els filòsofs, com el naixement de la prescripció, de qui decideix què és cànon, què és interessant, què cal llegir, etc. A l'antiga Grècia, i després em sembla que eren els bibliotecaris, els escriptors, els professors, i més endavant els periodistes, els curadors, fins a arribar a un moment molt interessant, que és als anys 80-90, que és quan Oprah, per exemple, comença a ser prescriptora cultural, i després suposo que hauria de posar al Jeff Bezos i a Mark Zuckerberg, i l'últim capítol seria els algoritmes. Llavors, a Lo Viral dic que potser els influencers han estat els prescriptors que han utilitzat els algoritmes mentre aconseguien generar els seus propis prescriptors. És a dir, han utilitzat una imatge, un cos humà, per convertir internet en un ecosistema de prescripció a tots els nivells, i ara que han nascut ja els influencers virtuals, les persones no humanes generades per intel·ligència artificial, doncs segurament aviat ja els algoritmes podran fer la feina d'entreteniment i de prescripció que fan els influencers. Però com dic, quan vaig decidir que ho explicava ja, també explico que durant molts anys he pensat en publicar aquest any, de fet, Telefreud, que seria la segona part de Tele Shakespeare, intentar pensar la cultura contemporània i el món contemporani com si les sèries fossin el pacient en teràpia que t'està explicant en un deliri com és el món contemporani, la seva geopolítica i les seves pors, però el moment que també ho vaig explicar aquí és que no faré Telefreud tampoc. Per tant, d'alguna forma, Lo Viral em va estalviar molta feina. És un llibre molt breu que m'estalvia molta feina futura. Molt bé. Són 2:15 pràcticament. Si voleu anar pensant en alguna pregunta, us dono la paraula de seguida, no la vull que compartiu reflexions i preguntes també vosaltres, com sempre fem, però sí que podríem dir dues coses sobre la petjada de Shakespeare.
no diria que van inaugurar l'antiheroi, però Déu-n'hi-do, no? Tu llegeixes Ricard III, aquest japerut, i hi ha un moment que ets sense empatia, no? I quan sortíem de veure Joker, no sé si us ha passat a vosaltres, el que més ganes tenies era de cremar la ciutat immediatament, no? Després se't podia passar o no. Però no sé com Shakespeare treballa l'antiheroi, aquesta capacitat d'empatia, no? Amb algú que hauries de pensar que és perillós, fins i tot, no? Jo crec que aquest és el gran llegat, no, de Shakespeare. Shakespeare ha estat, sí, una mica creador d'arguments, però no és el més interessant. I per altra banda, com bé deies, amb la història de Romeo i Julieta no tenia cap dubte en poder dir, escolta, això ho he tret d'aquí o això ho he tret d'allà. Tot i que, efectivament, ens ha donat un gran argument, que és el de Macbeth, el de la idea de l'ambició, de l'ascensió i caiguda, i per tant aquesta idea de la solitud un cop estàs a dalt, no? Perquè has traït, el que ha traït i ha assassinat, o ha traït o ha mort el seu superior, sap perfectament que a ell li tornarà a passar, no? I aquesta idea de la corona que roda és una... M'ho estàs explicant i et veig a tu i el Juan Carlos al costat. És un avís que si has llegit Shakespeare tens claríssim que la corona roda, en alguns casos més que la corona, no? Però la corona roda i per tant l'ambició aquesta porta a la solitud, porta a la profecia. Però és cert que el més interessant per mi del llegat de Shakespeare és justament això que en podríem dir els procediments dramàtics, no? Aquesta capacitat de regalar-te maneres de fer, i una d'elles és claríssimament aquesta de considerar el personatge maligne com un personatge atractiu. Aquesta és una qüestió claríssima. Jo no sé si heu vist, per exemple, algunes pel·lícules de Hitchcock. No? Estic pensant en una que es diu Frenesí, no? En què hi ha un assassí que ha perdut una agulla que està en la mà de la víctima amb un sac de patates i el tio busca per poder recuperar aquella agulla. I tu estàs en què la trobi. Tu estàs a favor, diré, va, estàs a favor. No? I per tant, aquest crear empatia amb el personatge maligne és una gran troballa de Shakespeare, que efectivament no és l'únic, però evidentment ell ho va formalitzar i és una idea fantàstica, com també ho és, ja que abans citaves el tema de Tarantino, la qüestió d'allò que en diríem l'obscenitat, és a dir, posar en escena o no posar en escena la violència. Aquesta és una qüestió que també ara és un debat molt interessant, però durant la paraula obscena el que vol dir és fora d'escena. La paraula obscena, en la seva etimologia, el que volia dir era allò que s'explicava en el teatre clàssic, en el teatre grec, s'explicava, en el romà també, s'explicava quan no es mostrava, i per això era obscè, fora d'escena. I el que fa Shakespeare, en l'episodi, a l'escena de la tortura famosa del rei Lear, o a Titus Andrònic, és dir, no, això forma part de la condició humana, i el públic ha de saber com és la condició humana i, per tant, hem de posar la violència en escena. Esclar, aquesta qüestió és increïble veure com Tarantino encara a vegades s'empipa quan l'entrevisten i li fan aquesta pregunta, perquè és allò que dius, ostres, han passat els segles i aquesta discussió encara és així, és gratuïta, no és gratuïta. Evidentment, els grans autors, Sam Peckinpah o el mateix Tarantino, el que han demostrat és que per ells posar en escena la violència és una forma insisteixo, de conèixer millor la condició humana. Per tant, efectivament, aquests procediments de Shakespeare, aquest és un llegat extraordinari, aquesta facilitat per canviar el to, per exemple, que és una de les coses que el fa, quan dèiem, el fa tan present, és que, esclar, una obra de Shakespeare et permets, amb una tragèdia com el rei Lear, que hi hagi un moment de comèdia i aquesta qüestió no passa absolutament res. Jo crec que aquesta qüestió, nosaltres li vam dir això del guionista invisible perquè ens semblava que era realment això, no tens res a adaptar de Shakespeare. Bueno, sí, adapta, va, vinga, adapta el que vulguis, però està clar que la grandesa i el llegat de Shakespeare es troba en aquests procediments que han quedat per la posteritat i que, per exemple, per mi, una cosa que és això del diàleg adversatiu, que és una cosa fantàstica, diàlegs on la gent es diu el contrari del que pensa. Això és una qüestió fantàstica. Esclar, si totes les històries d'amor, sempre els diàlegs fossin
t'estimo jo també, efectivament, no avançaríem. Nosaltres comparàvem la manera de fer de Shakespeare amb els diàlegs de Big Bang Theory, on és claríssim que és una sèrie que fa gràcia perquè tothom diu el contrari, en principi, del que el que està davant espera. I, per tant, totes les obres de Shakespeare, i fins i tot les grans històries d'amor de Shakespeare, sempre estan basades en la idea que la gent es diu el contrari del que pensa. Aquests, per a mi, són grans llegats, a part, ja et dic, d'alguns arguments inoblidables, com és el de Macbeth o el mateix de Romeo i Julieta, però és un llegat que el fa molt present, i estic d'acord amb tu, i també en el llibre que vas escriure, que el llegat de Cervantes, que des del punt de vista argumental, jo diria que el Quixot és més egoista, en el sentit que és difícil de traslladar com a argument, en canvi els arguments de Shakespeare són com molt, molt malejables, perquè ell no està mai darrere, no està imposant res, però en canvi el to, aquest to que tu dius, que deies cervantí, que també crec que és el to de Shakespeare en un altre nivell, és el que explica aquesta permanent actualitat, en el cas de Shakespeare, i el fet aquest de que sigui immortal perquè senzillament els seus procediments dramàtics alimenten les ficcions del nostre temps. Potser el Quixot, la seva versió lliure, molt lliure, és Breaking Bad, que és Heisenberg, Don Quijote, Alonso Quijano, Walter White, i Don Quijote i Sancho és Walter White i el Jesse, i no passa a la Manxa, però passa al Albuquerque, que és un paisatge desèrtic molt similar. I aquesta idea de la parella manierista, la parella, per exemple, la parella canviant... Quijotizació de Sancho, sanchificació del Quixot, que diuen sempre. I això que deies de l'antiheroi, que dèieu els dos, abans el Jordi parlava dels arguments que s'imposen en una època, i d'una banda tenim aquest tipus de personatge a les sèries és predominant, el 80% dels personatges de les sèries dramàtiques són antiherois, i també el gènere de la distopia, i d'alguna forma Shakespeare també és bastant distòpic abans de la seva època. I després està el tema del que deies del reconeixement i de l'escena i l'obscena. Clar, el gran moment de Hamlet és quan Hamlet dirigeix l'obra de teatre en la qual es representa l'assassinat que ha estat obscè, que ha quedat fora de l'escena i que es representa, la violència es representa, però en clau manierista, irònica, metaliterària, que és el que fa Velázquez a les Menines, és el que fa Cervantes al Quixot, i és el que fan totes les sèries bones a l'última temporada, que és autorepresentar-se i tornar a l'origen, com deies tu. Sons of Anarchy, Girls, totes les sèries que en tenen més de 4 o 5 temporades, Breaking Bad, a l'última temporada tornen algun personatge al seu origen i ja a Girls és molt clar, a Girls hi ha una pel·lícula que estan rodant una pel·lícula basada en els fets que hem vist a la ficció a l'última temporada. És molt comú que s'autorepresenta com a forma de comiat perquè no vol acomiadar-se. I per tant trobem ecos de Shakespeare i de Cervantes en tota la ficció actual. Ara sí que és el moment de... No sé si algú vol demanar la paraula. Tenim un micro per aquí que us aproparan. Pot ser una pregunta o una reflexió. Això és una invitació constant a pensar junts. Per tant, un dubte. Ens agraden més els dubtes, pràcticament, que les afirmacions tancades. Mentre... Jo no veig... No sé, tenim un company per aquí. Sí? Per aquí teniu. Digue'ns el teu nom, sisplau, i així ens coneixem. El d'ell o el meu? El teu. Bueno, sí, el d'ell també. Si ens coneixem tots. Bueno, perdó, com que ningú volia parlar, jo tampoc tenia ganes de parlar, però perquè no ens arribem a dormir, doncs intento jo parlar i us acompanyo. Bé, gràcies a tots tres per oferir-nos l'estona de divertiment, coneixement, alegria i sabidoria, que sempre són elements que formen part de l'admiració per el coneixement. Per tant, teniu la meva admiració tots tres per la representació que heu fet. Ja sé que no és això l'anatomia d'un instant, com és el cas de l'obra que parlava el Jordi Balló, que és el nom de l'obra que es representa aquí. Jo no l'he vista, no penso veure-la tampoc, no tinc res en contra de
del Javier Cercas ni tampoc del moment que es representa en aquesta obra, però per això deia que el tema de l'anatomia d'un instant, ja dic el nom de l'obra per si algú no sabia per què hi havia aquí aquesta escenografia. Bueno, ara vaig a intentar connectar amb el que volia dir-vos. Vaig anar l'altre dia a l'exposició que es fa al Casa Fòrum amb el nom del somni americà, o sueño americano, no recuerdo si la presentació es fa en català en català o en castellà, i crec recordar que hi havia en una dels acompanyaments de text que hi ha a les obres que estan allà exposades, que sempre són textos que acaben pensant, no sé si he fet bé de llegir-lo o no he fet bé de llegir-lo, perquè s'arriba a produir una acumulació de personal al teu voltant o tu formes part d'una acumulació d'un altre que estàs llegint i acabes per no saber si el que és més important és el que estàs mirant o el que estàs llegint. Bé, per la banda d'això, hi havia un comentari que crec que es feia sobre el Rusca i el que havia escrit el text deia que aquest autor, aquest artista, sempre havia intentat, o en la seva obra, havia intentat aprofundir sobre l'abisme que hi havia entre l'art i la realitat. Jo vaig pensar, hòstia, això com es menja? Què és l'abisme entre l'art i la realitat? Se'm va quedar la idea que hi ha un zero, és a dir, és com un dònut. Té un forat al mig i, per tant, alguna cosa és la realitat i l'altra cosa és la ficció. Però em va semblar una frase atractiva perquè no sabia què volia dir. Per tant, passa de vegades que les coses que jo entenc menys són les que resulten més atractives, perquè penses que d'alguna manera, si les deixes anar en alguna altra situació, doncs poden pensar de tu, hòstia, aquest tio sap de què va. No tinc ni idea de què estava dient realment aquella frase, però em va sobtar. Trasllado la pregunta, per tant, a vosaltres tres. Dintre del que estem parlant, del que esteu parlant, cinema, literatura, novel·la, art dramàtic, representació, etc. Tindria cabuda aquesta frase de que algú hagi estat investigant en la seva obra amb l'abisme que hi ha entre la realitat i l'art? I vaig enrere i, per tant, ara torno per anar en contra d'aquesta mateixa pregunta. I és que, quan pensava en el que estàveu parlant de repetició i record, crec que si hi ha alguna cosa magnètica que ens arriba a treure a la infantesa i ens atrau de la infantesa quan expliquen un conte, és la cara d'admiració que posen les criatures perquè pensen que de la repetició ve la certesa de la seguretat. I crec que d'alguna manera les sèries fan això, que la repetició d'una mateixa seqüència, d'una mateixa idea, d'un mateix mite, ens dona seguretat que vivim en un món d'alguna manera que té una estabilitat, la repetició. I això no està en contra de que us torni a fer la pregunta si creieu que dintre d'aquestes arts la possibilitat que s'investigui en l'abisme en què hi ha entre l'art i la cultura. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, abisme... Jo començo aquesta pregunta em supera totalment, però sobre el tema de l'anatomia d'un instant, em sembla molt interessant una cosa que no havia pensat, que és que Anatomia d'un instante, de Cercas, és un llibre que segurament no es podia haver escrit sinó en el segle XXI, perquè és un llibre que parteix de la repetició en bucle de mirar el vídeo del 23F a la tele, que és un tipus de mecanisme que vam aprendre amb l'11 de setembre, mirant a la tele primer i després a YouTube, quan es va inventar YouTube, perquè encara no existia, el vídeo de la caiguda de les Torres Bessones. Llavors, de la repetició obsessiva de loop, sorgeix una nova interpretació. Pensàvem que ja sabíem el que havia passat i Cercas investiga i li dona la volta. I és un llibre molt clàssic, però que parteix d'una investigació en la imatge. Això és interessant. Sí, jo en aquest sentit, encara que has dit que no l'aniries a veure, però et dic que és molt interessant, perquè justament per mi són interessants aquestes obres que plantegen aquest tipus de dilemes que abans evocava, és a dir, com una cosa sembla que està a la vista, totalment, les càmeres són allà, tot està allà, i de cop la mateixa imatge es manifesta com opaca, perquè el bucle no és suficient per explicar el que està passant al darrere, i aquesta és una qüestió realment interessant. Jo crec que acaba sent un llibre sobre la representació i l'obra de teatre és una obra de teatre sobre la representació. I l'actitud dels actors també és interessant perquè intenten posar com justament una capa irònica entre aquesta idea del mite de descobrir la veritat, que és una de les qüestions que crec que sí que entren en la segona part.
Hi ha un moment que un pot pensar ja està, no? Faré tants episodis que se sabrà tot, no? Ho diré tot. I resulta que hi ha episodis a les històries dels països que resisteixen a aquesta qüestió, no? I justament aquí tornaria a repetir aquella qüestió que us deia de que justament el reconeixement de que la veritat no és absoluta és una de les característiques que explica també aquesta proliferació de revisions, de casos criminals, aquest moment tan bo de Errol Morris, no? Quan va fer aquest tuit genial ara fa poc de Thin Blue Line que diu: ho sento molt per tots els documentalistes perquè com que jo vaig descobrir, ell va descobrir un fals culpable, diríem, no? Tots els documentalistes darrere meu sembla que estan obligats que cada vegada que abordin un cas criminal han de descobrir un fals culpable i han de descobrir qui era l'assassí, no? Llavors jo crec que aquí, i això jo crec que ressona en aquesta qüestió entre art i realitat, no? Entre art i representació. I potser aquesta consciència de que cada cop més la realitat se'ns presenta com a representació és una altra de les característiques del nostre temps i probablement una altra de les qüestions de la vigència de Shakespeare, no? És haver entès que vivim en un moment en el qual molta gent que coneix els codis, diríem, es posa en situació, es representa, nosaltres mateixos ho estem fent ara, no? Es representa, es posa davant de la gent i és molt interessant veure com això està gairebé intervenint, ja no únicament en el camp de l'art, sinó també en el camp de la política, no? És a dir, en aquest moment tens la impressió que l'autoposada en escena, el posar-se sabent l'efecte que produirà cada un dels teus gestos, cada una de les teves situacions, acaba creant un llenguatge propi que, evidentment, dialoga amb totes les estratègies per dinamitar aquesta espècie d'imatge, diríem, impecable que el propi poder crea per posar-se en escena davant de la gent. I aquesta representació de veritat i de mentida, d'aquest abisme, ara, ajudeu-me aquí, l'atemptat aquell d'ETA que surt volant al cotxe, Gutiérrez Mellado és? Carrero Blanco, perdó. Jo vaig créixer, i tota una generació vam créixer amb un bucle, amb una representació, i jo vaig descobrir que allò era una pel·lícula molt tard. O sigui, per mi això era l'atemptat. Però és que els meus amics també. Per tant, havia quedat impregnat, no? Una representació, no diria una mentida, diria una representació d'un atemptat i que va marcar, evidentment, un abans i un després. Jo he vist per aquí algun alumne dels que parlava abans, quan parlava de la frustració i la llibertat quan reconeixem els nostres arquetips. Us convido, si voleu, a participar, però aquí tenim un company que vol dir quelcom. Hola. Dues coses. Primer, jo aquest diumenge vaig veure l'obra del 23F, Anatomia d'un instant, i evidentment és una obra que ens toca perquè està situada en un fet real que va passar aquí a Espanya i per tant això ens toca, però jo crec que és una obra que només a nivell dramatúrgic i a nivell escènic val molt la pena veure. Vull dir, si ens estigués explicant un fet que hagués passat a Groenlàndia, per mi tindria un valor teatral molt important. Per tant, si algú pot veure-la, que ara ja no ho podrà perquè ja no hi ha entrades, doncs que la vegi. I ara, comentant un tema de Shakespeare, estava pensant en això que heu dit de l'antiheroi, de Ricard III, que realment és un antiheroi però també és una persona dolenta, és un malvat, és un villano. I a mi m'ha vingut al cap Coriolà, i he pensat, hòstia, Coriolà realment per mi és un antiheroi per antonomàsia, perquè és un tio que lluita, que fot accions, que fot tot el millor per Roma, però després, com que no sap gestionar les paraules, com que no és un hipòcrita, però d'alguna manera es converteix en un villà, exiliat i tot el que acaba passant amb Coriolà. I estava pensant que Coriolà és un antiheroi. Però arrel del que deia el Jordi, de política i de la presència política, he pensat, hòstia, no, Coriolà és un heroi. Tant de bo els polítics avui en dia fossin com Coriolà. Que les seves accions fossin reals i fossin bones i les seves paraules i la seva presència a nivell televisiu, per exemple, fossin d'una altra mena. Aquesta qüestió, jo també me l'he preguntat a vegades, aquesta qüestió
la dignitat de la política, no? Què entenem per la... Per exemple, per mi és molt curiós la biografia que Oliver Stone fa de Nixon, no? Que és una biografia també molt particular, perquè en principi és un personatge negatiu, no? Odiat. Hi ha un moment que Nixon pregunta al seu assistent per què m'odia la gent, no? Llavors l'altre li diu perquè representes el pitjor d'ells, no? Tornes a ser això, una mica el caràcter, no? És a dir, en el fons és algú que es preocupa per intentar, diríem, resoldre els conflictes, i tots sabem quins són els aspectes foscos de la seva biografia, però a vegades hi ha aquesta qüestió de quin és el paper del polític. I és que, tornant a Èdip, la dignitat, quan Èdip reconeix el seu error, sap que ell és la causa del mal que assola la ciutat i a Èdip a Colonna fa aquest gest de treure's els ulls, no? És a dir, arrencar-se els ulls, per tant, d'alguna manera redimir-se a través d'això. Jo recordo que a la Milan Kundera, la insostenible lleugeresa de l'ésser, planteja aquesta qüestió. Diu, els polítics del meu país senzillament no es treuen els ulls. És a dir, ningú assumeix la seva responsabilitat. Sempre, quan hi ha un problema polític, el problema el tenen els altres, i tu mai ningú assumeix realment la responsabilitat. I en aquest sentit és veritat que aquest tipus de personatges, diríem, que porten fins al final el seu objectiu, com el cas de Goliat és claríssim, tenen aquesta fortalesa, diríem, de ser coherents. És la famosa escena de Juli Cèsar a l'escalinata sobre el cos mort i el famós discurs aquest que li hem vist fer a Marlon Brando, que és un discurs molt interessant, perquè realment és un discurs dialèctic claríssim. Primer sembla que diu una cosa, després sembla que diu la contrària, però diu allò que Trump va fer servir d'una manera molt intel·ligent. Jo parlo el vostre llenguatge, jo no conec l'art de la retòrica, però parlo el vostre llenguatge, li diu a la gent, i per tant, diríem, us diré la veritat. No us diré el que voleu sentir, sinó us diré la veritat. Jo crec que aquesta també és una altra de les grans qüestions, dels grans aprenentatges de com la funció política, diríem, s'ha esmorteït a partir d'aquesta manca d'assumpció de responsabilitats. Abans parlaves de la posada en escena i la retòrica visual del selfie i del filtre. Ens hem acostumat a representar-nos sempre amb filtres i editant les fotos en temps real. I pensava en com la política espanyola s'ha convertit, com totes les polítiques del món, però aquí particularment ho veiem, que estan pensant ja en la story d'Instagram, en el vídeo de YouTube, en el tuit, en el moment... O sigui, abans era la retòrica de la foto, de si et dono la mà o no et dono la mà. Ara és la retòrica de tota la planificació dels community managers de com comunicaran la realitat posteriorment. I l'altre dia va ser notícia que Merkel va confessar que s'havia equivocat i va demanar perdó. És molt fort que això sigui notícia, que això sigui extraordinari. Si t'equivoques demanes perdó. Jo, no sé, cada 2 o 3 mesos, a casa molt més sovint, però amb els meus alumnes, doncs demano perdó, o a Twitter, o a un article, si veig que hi ha una qüestió que no és exacta, doncs demano perdó i no passa res. En política ningú demana perdó. Llavors, el que tu planteges és molt interessant, que és com Shakespeare encara ens ajuda a pensar la política tants segles després. I sobre el tema de l'antiheroi, clar, jo soc lector de Jean Bollac, i Jean Bollac, la seva interpretació d'Antígona és que l'heroi és Creont, l'heroi tràgic és Creont, no és Antígona. Per tant, en el fons el que fa Shakespeare és treballar molt bé les dues cares del protagonista, i ara des del nostre punt de vista són antiherois o són villans, però potser simplement eren personatges tràgics, complexos, amb les seves contradiccions profundes i atrapats entre el deure i la llei moral, la llei humana, la llei... etc. En fi. No sé si penseu... Abans parlàvem de l'escena i de l'obscena, de l'obscenitat. No sé si realment esteu d'acord en que hi ha una onada de puritarisme, de doble moral,
això, no? Li pregunten encara a Tarantino per què reprodueixes la violència tal com és i no la deixes fora a l'extraescena. Al David Mamet encara se li aixeca gent dels teatres i marxa. No sé si penseu això. Jo tinc un amic que ha venut els drets de la seva novel·la als Estats Units i els té venuts, els ha cobrat. Però han descobert una escena on un personatge apallissa un negre i li han dit que no ho publicaran. No sé com ho viviu, això, perquè abans parlàvem del paper d'audiència creant expectatives, com interactua amb la pròpia plataforma, però també podem ser uns grans censors, no? Sí, jo crec que aquí hi ha una... Torno abans al paper dels artistes. El paper dels artistes estan per donar respostes en aquests moments. Per exemple, l'Albert Serra té una que sempre diu això dels documentals no té cap interès, però bueno, ara en faré un, però el que faré jo serà totalment diferent. I diu, perquè el documental que jo faré ensenyarà el pitjor dels dolents, el pitjor dels bons i el millor dels dolents. I diu, i tots els documentals fan el contrari. Jo crec que aquesta és una qüestió, és evident. És a dir, és una cosa tan senzilla com això. Tu afrontes una història i tendeixes d'una manera, penses al públic, el que faràs espera de mi que d'un personatge positiu encara el presenti més positiu. Només aquesta posició, que no sabem si ho acabarà fent o no, però només aquesta posició ja és una posició que qüestiona aquests elements. És a dir, senzillament, un artista diu no sempre, no estem aquí per explicar sempre la història exemplar dels personatges que ja ho són i no estem aquí només per castigar els personatges que ja estan castigats. Llavors, jo confio que aquest tipus de qüestions, més que discussions sobre si són codis o no són codis, és la idea de que els artistes, no sé, per exemple, en aquest moment hi ha cineastes afroamericans als Estats Units que realment han entrat en aquestes qüestions i tu confies que realment ells faran bellugar aquests principis i no es conformaran senzillament a estar allà per defecte, sinó estan allà perquè tenen l'oportunitat de tornar a explicar les històries que havien estat explicades d'una altra manera i que en les seves mans o en el seu punt de vista apareixeran, o com passa, evidentment, en el moment en què les dones estan accedint a dirigir d'una manera, diríem, significativa i que, per tant, tenen aquesta possibilitat de reconstruir. Per tant, jo això ho veig com, potser allò que dèiem abans, més que restant, jo ho veig sumant. És a dir, no es tracta ara d'anar dient això no, sinó es tracta de dir això hi ha la possibilitat d'explicar-lo d'una altra manera. Confio que això sigui així. Jo crec que històricament tots els moments en què hi ha hagut aquest tipus de retencions i d'anar en compte i pensar que el text artístic s'ha de controlar, la irrupció dels grans artistes i allò que ha estat memorable i allò que després, quan passen els anys, tothom agraeix, és justament perquè, diríem, han sabut donar el pas endavant i han sabut reconèixer que efectivament poden haver-hi en aquest sentit estereotips inacceptables, però que l'element és convertir aquest estereotip inacceptable en matèria de reflexió creativa i innovadora. Jo crec que jo en aquest sentit no soc tan pessimista com pensar que sempre tota l'estona anem a menys. Per l'altra banda, és molt interessant, Jordi, que sempre acabes apel·lant al geni o a l'artista individual, no? Quan aquesta lògica en realitat té a veure amb el que dèiem abans de la creació col·lectiva i també de la pedagogia, no? O sigui, els estudis de Hollywood o no de Hollywood que van apostar per representar presidents negres, dona, llatins a la pantalla, no poden després contradir-se i atentar contra la seva pròpia pedagogia establint ficcions. Llavors, des d'aquesta consciència col·lectiva i des d'aquesta no contradicció, i el que jo destacaria, per exemple, seria Watchmen com un exemple, però ja com a creació col·lectiva, un artista que es proposa, malgrat que Lindelof sigui molt interessant i molt potent, sinó com una mena de treball d'intel·ligència col·lectiva en el qual tu pots crear un Watchmen
amb protagonistes afroamericans i qüestionar tot el discurs de la història de la violència dels Estats Units des de dintre del sistema, amb ironia, amb intel·ligència i amb una dimensió elevada de la consciència artística. No? Sí, perquè això, fins i tot, quan abans parlàvem d'aquesta ficció post-11S, no? Per exemple, que una sèrie com 24 fos produïda per la Fox, no? Era una contradicció evident, perquè tu veies la sèrie i, a part de totes aquestes qüestions que tu deies de postals del futur, claríssimament, el que estava dient, estava denunciant un sentit, diríem, de corrupció interna del propi sistema, no? Que arribava als propis presidents i que era... I en canvi, tu deies, ho està produint probablement la cadena de televisió més conservadora que en aquell moment hi havia als Estats Units. Però trobo que aquests espais, que efectivament, jo et deia... L'espai de l'artista, de totes maneres, té un punt sempre de responsabilitat, mai està sol totalment. No? A mi m'agrada la idea de la solitud de l'artista perquè justament una de les qüestions del nostre temps és que, diríem, la solitud no vol dir no estar acompanyat. No? Vull dir, jo veig aquestes pel·lícules dels artistes que abans he citat, de Chantal Akerman, etc., pel·lícules acompanyades, no? De tota la gent que combat justament o reacciona contra aquesta aparent, diríem, aquesta aparent solitud del que ha fet l'obra. Però estic d'acord amb tu que en aquest moment hi ha moviments col·lectius i realment la mateixa idea de sèrie, la mateixa idea del model de creació de les sèries, el reconeixement de l'autoria, però també, en canvi, la idea aquesta que l'element compartit i que d'alguna manera s'alimenten en si mateixes i que generen les seves pròpies relectures internes, crec que és un altre dels fenòmens realment interessants d'això que en diríem abans de la generalització de la repetició com un fenomen troncal del nostre temps. No sé si hi ha alguna darrera pregunta, alguna intervenció. Tenim encara uns minuts. Sí? Per aquí, una companya. I anirem acabant. Si hi ha alguna més, la podem recollir, si no us quedeu amb ganes de... Hola. No, jo és que ara, amb l'últim tema que hem tractat, m'ha vingut al cap el que seria l'humor negre, per exemple, no? Perquè el que comentaves tu d'aquest company teu, que una escena li volen treure, no? Perquè si no, no és... Vull dir, hi ha una realitat i el fet, per exemple, també jo crec que hi ha com molta censura el fet de poder riure de certs temes. I jo, per exemple, jo ric molt amb l'humor negre i tinc una consciència molt forta sobre certs temes. Jo crec que aquí amb el Tarantino, per exemple, és un tema de la violència, no? Com podem riure d'això? Però el Tarantino ha fet un art d'això, vull dir, hi ha gent que seguim el Tarantino i és un Tarantino, qui t'agrada el Tarantino, també segurament té molta gent que no el pot ni veure les seves pel·lícules. I ara només això m'ha vingut al cap el que seria tot el tema de l'humor negre, ja sigui en literatura o inclús en còmics o... I tant, és un dels grans temes. No sé si hi ha alguna pregunta més que podem recollir, alguna reflexió. Si no, acabarem amb... No sé si voleu dir... No? Segur? És que jo no veig res, D'acord. La comèdia nord-americana i britànica actuals són molt fortes amb l'humor negre i allà sí que no hi ha tabús. El problema és més aviat a Espanya, no? Amb la llei Mordaza i com es penalitza i es criminalitza un dret. No? Jo he seguit a prop el cas de Mongòlia, no sé si l'heu seguit, amb el seu conflicte amb Ortega Cano, el torero que va matar una persona, etc. I clar, és que és molt preocupant que a Espanya tinguem aquest tipus, o el tema del rap, etc., aquest tipus de criminalització de la paròdia i de mecanismes que a les altres societats democràtiques estan totalment protegits. I si veieu... És que ara no em surt el títol, però la comèdia més famosa dels Estats Units, la comèdia més Emmy, la presidenta dels Estats Units, que ella és presidenta dels Estats Units. House of Cards? No, comèdia. Ah, una comèdia. Que va guanyar durant molts anys seguits l'Emmy a la millor comèdia. Ningú se'n recorda? Que és boníssima. Sí, quina vols dir? Aquesta comèdia és que tots els tòpics i tots els temes candents, racials, sexuals, polítics, de tota mena,
són tractats amb una gran llibertat. Jo crec que la censura, en general, arriba més aviat cap al realisme que no cap a la comèdia, on es permet un més ample marge de llibertat. Sí, no, jo per exemple penso que aquesta qüestió de la llei Mordassa que va ser, quan es va redactar la primera vegada, aquesta idea d'allò que no es pot filmar, no? Un catàleg de prohibicions és una qüestió inimaginable, no? I no podies filmar la policia fent en una manifestació. Això és una qüestió que ataca el 90% de la història del cine documental, que s'ha basat justament en la negociació amb aquest tipus de qüestions, en una negociació positiva. Ningú hagués pogut entrar mai ni en una presó, ni en un hospital, ni en un hospital psiquiàtric, si abans ja hagués hagut un codi escrit que això no es podia fer. En qualsevol cas, has d'aconseguir la manera de fer-ho. Jo crec que també aquesta negociació és la cosa més important de la història del cine, i particularment del cine documental. I per tant, jo estic en que justament la frontera d'entrada és inadmissible, i per això a vegades els cineastes també valents, per exemple, els cineastes joves durant molts anys han apreciat molt a tot el món Almodóvar, per entendre's, perquè el consideren un cineasta valent. Un cineasta valent és això que estem dient de Tarantino. Quan tu penses, ai, vols dir que això sortirà bé? Vols dir que aplicar aquest tipus d'humor justament a aquesta situació? I aquí hi ha un salt al buit, hi ha una espècie d'abisme, i els cineastes, que a vegades podríem dividir-nos entre els cineastes valents i els que cuiden que les coses no se'ls escapin. I tinc la impressió que tots els referents que avui estem posant sobre la taula tenen aquest element de desbordament, aquest element d'imprevisibilitat, aquest element de dir ai, no sé quin efecte produirà això que haig de fer, i això és la cultura. Això és el que fa avançar la cultura. És aquesta gent que senzillament diríem, col·lectivament, individualment, ha plantejat nous reptes, noves formes de representació i noves formes d'inversió de crítica del poder, que això és, per altra banda, una qüestió que no és únicament, quan parlem de poder, no estem parlant únicament, diríem, del poder polític d'homes uniformats amb corbata, sinó que el poder és molt més capil·lar, i la crítica a aquest sistema que sembla infal·lible, que sembla inatacable, justament moltes vegades es fa amb aquest efecte de desbordament. I jo crec que quan Tarantino s'enfada amb un periodista perquè li fa les mateixes preguntes que li haguessin fet a Shakespeare en el seu moment, trobo que també està fent un gest artístic en aquell moment. Molt bé, arribem al final d'aquesta sessió. El proper mes parlarem d'alguns fils del que han sortit aquí. Presentarà la Marina Garcés, vindrà el Jaume Asens i el David Fernández per parlar de si ens representen o no representen els polítics ara que fa 10 anys que cridàvem allò de no ens representen. Deien que tot el que comença acaba, però realment el Jordi Balló a les ficcions de repetició diu que és a l'inrevés. Tot el que acaba en realitat comença. En un moment on sempre ens diuen que tot està fet, tot està dit i tot està pensat, a l'Escola Pensament el que volem fer és acabar i començar perquè tenim fam i desig de passat, de present i de futur. Gràcies Jordi Balló, gràcies Jordi Carrió, gràcies a tots vosaltres. Gràcies.